De baix. Entre les lleixes de l'Arxiu Històric de Barcelona s'hi amaguen algunes de les joies documentals més importants de la ciutat. Aquests volums del segle XIV, per exemple, conformen el llibre verd dels privilegis de Barcelona, que detalla les atribucions del Consell de Cent al primer poder polític de la ciutat que formaven les 100 famílies més nobles. Documents com aquest són el punt de partida d'Autobiografia de Barcelona, un ampli repàs a la història de la ciutat des del 1249 i fins avui dia, fet a través de testimonis escrits, fotogràfics i cartogràfics de l'Arxiu Municipal. És una oportunitat que l'Arxiu Municipal volem oferir als ciutadans de la ciutat per conèixer els tresors que hi ha custodiats a l'Arxiu de la Ciutat i també és una manera d'acostar aquesta història, aquesta història gran i petita a tots els ciutadans. No cal ser un erudit, no cal ser un estudiós per comprendre i per estimar la història de la ciutat de Barcelona. És una autobiografia perquè és la pròpia ciutat la que s'explica a si mateixa a través dels documents. Òbviament, jo faig de biògraf, però el protagonisme indiscutible és dels documents, d'aquests documents reproduïts a gran format, documents amb noms i cognoms que recuperen històries humanes dels barcelonins al llarg dels segles, i que ens permeten mirar duna manera àmplia a la història de la nostra ciutat. Per culminar aquesta obra, l'autor i els arxivers municipals han hagut d'estudiar més de 40 quilòmetres lineals de documents fins a seleccionar-ne només 550. El llibre resultant, estructurat en sis grans eixos temàtics i coeditat per l'Ajuntament i l'editorial F2, proposa un diàleg entre els documents de diferents èpoques per tal de reflectir l'evolució de la ciutat en aspectes com l'urbanisme, el treball, la vida quotidiana o també els anys negres de la Guerra Civil. El compañero José Quinto me ha hecho entrega de varios objetos, al parecer de plata, de los desescombros de la Ronda Universidad número 16, piso tercero primera. Uns documents que en molts casos surten a la llum per primera vegada en una curada edició de gran format amb més de 300 pàgines. I que ens aporten...